reclamació per aconseguir la nulitat matrimonial a Terrassa. En el que portem d'any s'han registrat una trentena de consultes. El 2015 no van superar la dotzena. La reforma del Papa Francesc fa el procés més ràpid, elimina la doble apel·lació i introdueix el procediment breu. També parlarem avui de l'inici de la campanya electoral de les segones eleccions generals en només 6 mesos. Comença el compte enrere per al 26J després d'una legislatura insòlita, la més curta de la democràcia, en què els partits han estat incapaços de formar govern. Més de 150.000 terrassens estan convocats a les urnes. Hola, què tal? Molt bona nit. Però a més de la campanya electoral en marxa des d'aquesta mitjanit, coneixerem la campanya que han engegat pares i mares i veïns del Pla del Bonaire contra el tancament de la línia de P3 de l'escola Pere Viver. Des de l'AMPA es denuncia que aquesta mesura tindrà afectacions negatives en el projecte educatiu. Per la seva part, la Generalitat argumenta el descens de la natalitat com a motiu del tancament de 6 línies a tota la ciutat. I als esports veurem com el Terrassa Futbol Club continua confeccionant la seva plantilla. Raül Torres, procedent de l'Hospitalet, és el quart fitxatge del club agarem per a la propera temporada. El terrassenc de 32 anys torna al club després d'una àmplia trajectòria a la segona divisió B. Isaac Maldonado, Òscar Hernando, Marc Burgos i Sergi Estrada s'afegeixen per contra al capítol de baixes. Cada vegada hi ha més ciutadans que demanen informació sobre la nulitat matrimonial. La reforma del Papa Francesc fa el procés més ràpid, elimina la doble apel·lació i introdueix el procediment breu. A Terrassa, de 2011 a 2015, s'han presentat 53 causes. D'elles, se n'han dictat 28 sentències, 21 matrimonis declarats nuls i 7 no. Les consultes per anul·lar el matrimoni per l'Església s'han triplicat al Bisbat de Terrassa. En el que portem d'any ronden la trentena quan el 2015 no van superar la dotzena. De moment, però, aquesta petició d'informació no s'ha traduït en demandes de nulitat matrimonial presentades formalment, com ha passat a altres bisbats de Catalunya. A Lleida i Tarragona s'han triplicat i al de Barcelona s'han duplicat. Estem expectants. Pot ser que en un moment donat això s'estigui treballant, com que són temes que s'han de preparar bé i, per tant, pot ser que de cop i volta se'ns presentin moltes demandes. Ara com ara no s'ha notat. Consultes moltes, demandes menys. A Terrassa, de 2011 a 2015, s'han dictat 28 sentències, 21 matrimonis declarats nuls. L'any passat es van dictar 12 sentències i 9 nulitats. L'augment del volum de feina dels tribunals eclesiàstics s'ha de buscar en la reforma aprovada pel Papa Francesc al desembre per fer el procés més ràpid. La reforma elimina la doble apel·lació. Ja no són necessàries dues sentències de dues instàncies diferents, una superior superior a l'altre, i introdueix el procediment breu, quan és de mutu acord i els motius estan suficientment acreditats, que dicta sentència en 30 dies. Continua existint el procediment ordinari, que ha de dictar sentència en 12 mesos, i tampoc han variat els motius esgrimits per demanar l'anul·lació, greu discreció de judici, incapacitat per causes psíquiques o simulació. Segons mossèn Lázaro, els demandants són persones de mitjana edat o més grans que es van casar per l'Església quan eren joves, s'han divorciat i tornat a casar civilment i ara volen la nulitat del primer matrimoni. El cost d'un procediment és de 1.100 euros. Algunes diòcesis han eliminat les taxes. A Terrassa, de moment, no. Estan a l'espera del que dictamini la Conferència Episcopal. També hi ha possibilitat d'acollir-se a la justícia gratuïta. Aquesta passada mitjanit començava la campanya electoral per a les eleccions generals del proper 26 de juny. Comencem aquí, doncs, el bloc electoral que recull les notícies relacionades amb aquesta campanya a la nostra ciutat. I ho fem amb la tradicional penjada de cartells. 3 de sortida de la cursa electoral cap al 26J. En Comú Podem confia en tornar a ser la força més votada també a nivell municipal. La formació Lila ha iniciat la campanya a la plaça del Vapor Ventalló.
La terrassenca Agnès Petit, número 11 de la llista per Barcelona, ha liderat un acte en el que també hi ha intervingut el portaveu municipal Xavi Matilla. En Comú Podem és l'única garantia que existeix en aquests moments de portar el canvi que requereix a l'Estat. I és el canvi que ens ha de permetre en Comú Podem i el conjunt d'aliances amb les que s'integra de fer un gir a les polítiques del Partit Popular, de tornar a governar per a la gent, des de la gent, per regenerar democràticament el país, per defensar el dret a decidir, que és una qüestió molt important per nosaltres. Està previst que el cap de llista per Barcelona, Xavier Domènech, visiti Terrassa durant el període electoral. El Partit dels Socialistes de Catalunya de Terrassa ha començat la campanya fora de la ciutat. El partit ha organitzat un autocar gratuït per desplaçar-se fins a Pineda de Mar, on els socialistes han centralitzat l'acte d'inici amb la cap de llista Meritxell Batet. D'altra banda, al barri d'Ègara, Ciutadans ha celebrat un sopar de germanor a la casa de Priego de Córdoba, al carrer de Huelva. El regidor David Aguinaga, que va en el lloc 22 de les llistes per Barcelona, ha fet el seu pronòstic sobre les possibles aliances entre partits i s'ha referit també a l'esgotament dels votants després de 4 eleccions en poc més d'un any. Jo penso que, passi el que passi, amb dos partits no n'hi haurà prou. Sempre caldrà el suport d'un altre partit que d'una manera o d'una altra vingui a crear un marc que permeti una governabilitat i sobretot un marc d'estabilitat que jo crec que en aquest moment és el que demana la població. Portem ja un cicle electoral, si més no a Catalunya, bastant infernal, 13 mesos, gairebé 4 eleccions, i això jo crec que ens ha portat tot a un cert esgotament. El Partit Taronja espera la visita de la diputada al Parlament Inés Arrimadas dilluns 20 a la tarda a la plaça Nova. A diferència del 20D, Esquerra Republicana de Catalunya té aquest cop presència terrassenca a la llista. És Carme Labòria, que hi figura com a independent en el número 10. Els republicans han començat la campanya a la Rambla, acompanyats del diputat Marc Sanglas. Diuen que tot i que Unidos Podemos inclou el referèndum al programa, no serveix votar aquest partit perquè no aconseguiran tirar-lo endavant. Volem explicar i ser una veu de la representació de Catalunya, de que volem la independència, explicar-ho i explicar per què estem allà. Hi havia veus que deien que no hi havíem d'anar, nosaltres creiem que sí. Creiem que sí perquè hem d'explicar per què volem marxar, intentar dialogar-ho, això és impossible amb l'Estat espanyol. Per tant, explicar que Catalunya ha de ser independent. Esquerra celebra l'acte central precisament aquest divendres a la plaça de Catalunya amb el número 2 al Congrés, Joan Tardà. Convergència Democràtica de Catalunya es presenta aquest cop sola, sense reagrupament ni Demòcrates de Catalunya. Els nacionalistes confien en ser decisius a Madrid i posaran com a condició indispensable per donar suport a la investidura la celebració d'un referèndum sobre la independència de Catalunya. Montserrat Caupena repeteix en la llista a les generals ocupant el número 22. Les afrontem amb il·lusió, amb ganes. Evidentment, a tots ens feien una miqueta de mandra, però vaja, ja que si ha d'anar, doncs ho fem i ens ho agafem bé i amb ganes. Esperem tenir la més gran representació possible per poder anar a defensar tot allò que encara depèn de Madrid. No canviaran massa, pel que sembla, continuarà guanyant el PP, malauradament, però vaja, el tema és que s'haurà de pactar. I el tema és que allò necessitem la millor força possible, la força més gran possible per comptar alguna cosa. L'acte central dels convergents serà dijous 16 amb el diputat Josep Rull i el candidat al Senat, Miquel Calçada. El Partit Popular aspira a tornar a guanyar les eleccions i que aquest cop pugui governar la força més votada. El PP diu que només s'asseurà a parlar amb partits que defensin la unitat d'Espanya i el creixement econòmic de l'Estat. Marta Jiménez Arcusa repeteix com a candidata número 22. Som l'únic partit polític, l'únic partit que de veritat defensa sense tapujos i sin ningún complejo la unidad de España, no como Ciudadanos, que cuando quiere se puede sentar y tener sillas de ministros con el Partido Socialista, pero no pide ni fuerza que aquellos ayuntamientos socialistas en Cataluña que están adheridos a la AMI, como es el caso de Terrassa, se retiren. Por tanto, Ciudadanos no defiende la unidad de España. La unidad de España la defendemos el Partido Popular. La diputada al Congrés, Dolors Montserrat, visitarà Terrassa en la darrera setmana de campanya. Més de 150.000 terrassencs estan convocats als seus respectius col·legis per escollir entre 13 forces polítiques al Congrés i 12 al Senat.
escola pública s'ha de protegir perquè en Comú Podem vol revertir les conseqüències de les retallades apostant per uns serveis públics de qualitat, enfortint sobretot l'educació i la sanitat per garantir un autèntic estat del benestar per a tothom. Ho han defensat a Terrassa aquest divendres davant de l'edifici de Mútua. En els dos primers anys de la legislatura, la formació vol recuperar el nivell de despesa que hi havia abans de la crisi. En concret, pel que fa a la sanitat, la formació demana una cobertura universal, així com un accés generalitzat a la targeta sanitària, a més d'un reforç de l'atenció primària. També reclamen un estudi i avaluació de la cartera de medicaments finançats pel sistema sanitari per després procedir a la seva ampliació i un increment del pressupost públic fins a arribar al 6,8% del PIB al 2019. En educació exigeixen més recursos materials i professionals, ampliar les beques menjador i reduir les ràtios per aula, així com rebaixar les taxes universitàries i revertir la que consideren una política recentralitzadora i mercantilista de la LOMCE. Després de 8 anys d'una crisi econòmica duríssima, la política ha de tornar a mirar a les persones, sobretot a la gent que ho està patint més. Cal un rescat ciutadà de veritat i som els únics que volem i podem fer-ho. L'economia ha d'estar al servei de la gent, no pas a l'inrevés. Joan Comorera i Agnès Petit han demanat el vot per en Comú Podem per revertir el que han denominat austericidi i fer fora el Partit Popular. Els dos polítics recorden que cada vot compta i que no només cal combatre l'abstenció i el bipartidisme, sinó apostar pel canvi real contra les polítiques de dretes. Els defensors de que res no canviï confien que la gent està cansada o que es cansarà i que no anirà a votar. Cada vot compta, l'abstenció és l'enemic principal a combatre. És l'hora de desempatar, és l'hora de guanyar, és l'hora que la gent guanyi, guanyarem el canvi. Des d'en Comú Podem reconeixen que les enquestes són esperançadores i il·lusionants, però asseguren que no es poden confiar perquè el resultat que compta és el del proper dia 26. L'equip de 12 estudiants d'enginyeria que ha dissenyat i fabricat una moto elèctrica per a la quarta edició de la competició universitària internacional MotoStudent ha presentat el projecte a l'alcalde aquesta tarda. La cursa promoguda per Moto Engineering Foundation té com a objectiu desenvolupar, construir i testar el prototip d'una motocicleta de competició de 250 centímetres cúbics 4T, Moto 3. Durant la trobada, la delegació de l'associació MotoSpirit ha agraït a Ballar el suport rebut durant els últims anys per part de l'Ajuntament de Terrassa. La iniciativa rep finançament a través de la plataforma de crowdfunding Kickstarter. Pares, mares i veïns del Pla del Bonaire han endegat una campanya contra el tancament de la línia de P3 de l'escola Pere Viver. Des de l'AMPA es denuncia que aquesta mesura tindrà afectacions negatives en el projecte educatiu del centre. Per la seva part, la Generalitat argumenta el descens de la natalitat com a motiu del tancament d'aquesta i de 5 línies més a tota la ciutat. L'escola Pere Viver és un dels 6 centres públics de Terrassa afectats pel tancament d'una línia de P3 de cara al curs vinent. Des de la seva creació l'any 1975, aquest centre educatiu ha actuat de motor del barri del Pla del Bonaire, esdevenint un punt de dinamització esportiva, social i cultural. En aquest context, l'Associació de Veïns i l'AMPA de l'escola han decidit unir esforços i engegar una campanya per combatre la mesura dels serveis territorials d'ensenyament. El que hem dissenyat és una sèrie d'activitats de reivindicatives però que tenen un tarannà molt educatiu, formatiu, lúdic, participatiu. L'escola, que compta amb gairebé mig miler d'alumnes, ha tingut sempre com a mínim 2 línies per curs. Des del centre informen que durant la jornada de portes obertes, més de 50 famílies van mostrar-se interessades en apuntar els seus fills a P3. Tanmateix, l'anunci de la supressió de la línia va acabar causant un impacte negatiu en el registre. Finalment, només 30 infants han estat preinscrits per al curs vinent, dels quals 5 hauran de ser reubicats en altres centres degut a la ràtio de 25 alumnes per aula. Hi ha altres maneres de fomentar el que seria la distribució de recursos, evidentment baixar ràtios. Sé que són coses que des de l'administració pública es veuen com impossibles perquè implica una despesa econòmica, però estic convençut que el futur del país, no només de l'escola Pere Viver, sinó del futur de tots, depèn principalment l'educació i la formació de les noves generacions i de les actuals. Els responsables de la campanya denuncien que aquest fet tindrà afectacions negatives en el projecte educatiu i lamenten que es produeixi en un any important per a l'escola, ja que coincideix amb la celebració del primer centenari de la mort de Pere Viver i Aymerich.
Per la seva part, amb 350 infants menys de cara al proper curs, l'administració argumenta aquesta baixada de la natalitat com a motiu del tancament de les 6 línies. Els altres 5 centres de la ciutat afectats per la mesura són el Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès de Casals i President Salvans. L'hotel Don Càndido ha acollit aquest divendres la trobada anual d'empreses de materials per a la construcció de Cat Group. La fira s'adreça a clients i proveïdors, tant locals com internacionals, i ha comptat amb la participació de les principals marques líders del sector. L'objectiu d'aquesta jornada ha estat enfortir els vincles comercials existents, així com potenciar-ne de nous i presentar nous productes. Parlem ara de pensions. Que les pensions es contemplin en els pressupostos generals de l'Estat, que es revaloritzin automàticament en la relació a l'IPC i que s'avanci fins que les prestacions mínimes per sobre dels 1.000 euros. Són algunes de les peticions dels iaioflautes de Terrassa. Amb el títol Volem un futur digne després de tota una vida de treball, salvem les pensions. El col·lectiu en va parlar dijous a la tarda al Centre Cívic President Macià. Els iaioflautes denuncien que la reforma de pensions aprovada pel Partit Popular ha retallat l'estat del benestar, que el poder adquisitiu dels pensionistes ha caigut un 7% des del 2009, que es força la gent a contractar plans de pensions privats i que aviat caldrà un nou sistema de finançament de les prestacions basat en recursos públics d'origen tributari. El Centre Social Les Arenes ha celebrat aquest dijous els seus 40 anys amb un acte que ha comptat amb la participació de diversos membres de l'entitat. En la trobada s'ha fet un homenatge a les dues persones més grans i les dues més petites de la mutualitat. La mutualitat Centro Social Les Arenes és una companyia d'assegurances per casos de defunció que des de fa 40 anys treballa en forma de cooperativa veïnal. L'entitat, sense ànim de lucre, disposa actualment d'uns 2.300 socis. En la seva etapa inicial, l'associació va començar donant cobertura a 220 famílies i actualment, després de 40 anys, ja és responsable de la gestió de més de 800 pòlisses. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Raúl Torres ja és nou jugador del Terrassa Futbol Club, segons ha fet oficial avui el club. Era un dels noms que més sonaven per reforçar la davantera garenca. Torres, que ha jugat aquesta temporada a l'Hospitalet de Segona B, es converteix en la quarta incorporació. El Terrassa, però, continua treballant també en l'operació sortida i ha comunicat quatre baixes més. Són els davanters Isaac Maldonado, Òscar Hernando i Sergi Estrada, i el migcampista Marc Burgos, que s'afegeixen a les de Javi González, Ángel de la Torre, Carles Güell i Jou. No seran, però, els únics, ja que tenen difícil continuar jugadors que han comptat poc per a Rodríguez, com Cabaleiro i Samper, així com el lateral Chele. Aprova el filial de l'Alavés. I no deixem el futbol, però parlem ara del Sant Cristòbal. Aquest dijous a la tarda, la primera plantilla ha estat rebuda al Saló de Plens de l'Ajuntament. El regidor d'Esports, Dani Nar, ha encapçalat una comitiva on estaven representants pràcticament tots els grups municipals, en agraïment a l'ascens aconseguit pel conjunt parroquial a la Primera Catalana. Miguel Ángel Moreno, president del Sant Cristòbal, també ha dirigit unes paraules als assistents. Els de Garens recuperen una categoria perduda fa dues temporades i esperen que la propera sigui de màxima exigència amb un objectiu molt clar, aconseguir la permanència i no convertir-se en un equip ascensor. La recepció va acabar amb una foto oficial on hi era l'artífex de l'ascens, el tècnic Quique Castro, que no continuarà a la banqueta. Recordem que dimarts el Sant Cristòbal va presentar Oliver Vallabriga com el seu substitut. Continuem els esports amb bàsquet femení i amb un nom propi, el de Rafa Gutiérrez, que comença una nova etapa a la JET.
El tècnic ha estat presentat com a nou director tècnic i entrenador de la primera plantilla en un projecte de 4 anys. Substitueix Jordi Justribó, que ha estat al càrrec els últims 21 anys. Rafa Gutiérrez gemana a la Joventut Esportiva Terrassa, el tècnic de 38 anys i gran coneixedor del bàsquet femení, de la seva etapa com a seleccionador català i com a entrenador del programa Segle XXI de la Federació Espanyola, ha estat presentat com a nou director tècnic del Club Agarenc. Gutiérrez enceta una nova etapa a la JET després de la sortida de Jordi Justribó, màxim responsable de l'àrea esportiva els últims 21 anys i que ha fitxat pel bàsquet femení Viladecans. El projecte encarregat a l'entrenador de la Llagosta és pels propers 4 anys i passa sobretot per treballar el bàsquet de base des de la vessant formativa i competitiva. Comencem una nova època, una època amb la que el que se m'ha encarregat des de la Junta és donar una continuïtat al treball i a la professionalitat amb la que s'ha treballat fins ara, però des d'una vessant de canviar algunes dinàmiques i d'anar avançant cap a continuar treballant el bàsquet de formació de Terrassa, però des d'una vessant formativa i competitiva, és a dir, el que volem és ensenyar a competir, però amb una sèrie de valors, una sèrie d'afegits que des de la Junta es volen treballar. El nou responsable de la parcel·la esportiva del club vindrà acompanyat per un grup d'entrenadors de nivell que treballaran a les categories més petites. De fet, Natàlia Mas, presidenta de la JET, assenyala que el nou director tècnic recuperarà aquells trets que havien caracteritzat el club i que s'havien perdut les darreres temporades. L'il·lusió, les ganes, el projecte que porta el Rafa es basa en molt de respecte, en molt de fomentar els valors del que és l'esport, però a nivell ètic, d'educació, i això ho hem de tirar endavant perquè jo crec que no està renyit, no? La formació amb els valors i la competició poden anar a conjunt, i crec que faltava una mica aquesta balança. Rafa Gutiérrez serà també l'entrenador del primer equip, que comptarà amb importants baixes per la propera temporada. No continuen la nord-americana Laura Johnson, MVP de la passada Copa Catalunya, i amb ofertes a Lliga Femenina 2, Núria Flores, Aida Nebot, Alba Lorca i Mònica Meca. Núria Prunera i Mireia Roeder han de donar una resposta els propers dies a una JET que incorpora la base Mireia Solves del Sirius de Barcelona i on tornen, procedents del Sabadell, l'Ale Aixa Sumà i la pivot Sílvia Diao. Germán Simón serà el substitut de Vicente Gómez a la banqueta del sènior femení del bàsquet del Club Natació Terrassa. Simón arriba al càrrec després d'haver entrenat el primer equip masculí del Sant Cugat, club en què també havia dirigit el sènior femení. Anteriorment havia estat en clubs com la Joventut Esportiva Terrassa o el Martorell. Simón, doncs, dirigirà el Club Natació Terrassa en el seu retorn a la Copa Catalunya, la màxima categoria de bàsquet català després de l'ascens d'aquesta temporada. Vicente Gómez, per la seva banda, seguirà l'entitat com a coordinador de la secció i entrenant equips de categories inferiors. I demà es coneixerà el guanyador de la Lliga Nacional de Corfbol. El pavelló de Can Jofresa acollirà a partir d'un quart de 8 de la tarda la final d'aquesta competició, que disputaran l'assessoria Vallparadís i el KC Barcelona. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela, l'actual campió de Lliga, arriba en un gran moment de forma davant el líder de la fase regular. Es preveu, doncs, un partit molt equilibrat. Els agarencs venen d'eliminar el Castellbisbal en semifinals, mentre que els barcelonins han superat el Vilanova i la Geltrú en una eliminatòria envoltada de polèmica. Amb la sèrie empatada a una victòria, Barcelona i Vilanova havien de disputar dimarts a la tarda el tercer partit per decidir qui passava a la final. Un partit que no es va arribar a jugar, ja que els del Garraf no es van presentar, al·legant que no tenien jugadors suficients. Al final, el comitè d'apel·lació va acabar donant el triomf al KC Barcelona. La jornada d'aquest dissabte serà una jornada festiva per al corfbol català, ja que abans d'aquest partit es disputaran les finals de segona i de tercera. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, ha estat aquest divendres al barri de Can Boada, en concret s'ha instal·lat a la plaça Lluís Companys. Ha estat el tercer d'una sèrie de programes que fins a finals del mes de juliol es fan des del carrer, aprofitant les diferents festes majors de barri que se celebrin.
El magazín conduït per Mariona Tomàs i Marques Ulleres ha donat a conèixer a l'audiència els actes de la Festa Major de Can Boada. També ha parlat amb les entitats i ha promocionat el comerç de la zona. En aquest mateix mes de juny, el submarí ha previst visitar també Vallparadís. El juliol dedicarà el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les dues setmanes següents estarà a la Cogullada i Camparellada. El submarí acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vallparadís. La Nova Jascaba ha acollit aquest dijous al vespre la presentació del llibre Delirium Sonic, del periodista musical Carles Torra. L'autor de l'obra aprofundeix en la relació entre Salvador Dalí i la música, i en especial amb els músics. Sempre atent als nous moviments musicals, Dalí va ser un dels primers aficionats al jazz i al blues que hi va haver a Catalunya a inicis del segle passat. El detallat i minuciós estudi que fa Carles Torra es complementa amb converses amb persones que van tenir una extensa relació personal amb Salvador Dalí. Totes elles aporten una visió més àmplia del que va ser un geni en l'àmbit de la contracultura. En la presentació de Delirium Sonic han intervingut el mateix autor, Carles Torra, l'editor del llibre, Àlex Gómez Font, Octavi Intente, il·lustrador de la portada del llibre, i John Dubluclet, músic. L'acte ha comptat amb la interpretació en directe de Oda a Salvador Dalí, a càrrec de Jordi Sabatés al piano. La sala del Tinellet del Castell Cartoixa de Vallparadís acull fins al 5 de març de l'any vinent l'exposició temporal organitzada pel Museu de Terrassa i titulada El nu al Museu de Terrassa. La selecció de nus d'aquesta exposició, inaugurada aquest dijous, és una mostra significativa en la col·lecció del museu. El nu femení és superior en quant a nombre al masculí. Únicament 4 obres de les 75 que integren l'exposició són d'artistes femenines. Es mostren obres de 29 autors diferents. A més, la mostra presenta el llibre electrònic El nu a la col·lecció del Museu de Terrassa, que és el catàleg de l'exposició i el recull d'altres peces del fons del museu. Ens acomiadem amb aquesta mostra. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona nit i un feliç cap de setmana. Fins dilluns. Ens veure.